Senyores i senyors del govern, Catalunya està deprimida. Hi ha una sensació general de desànim i de depressió. No sé si ho heu notat. Bueno, jo crec que per lluitar contra aquest clima tan negatiu, des del govern hem de fer força. He decidit començar un tractament de risoteràpia que m'han dit que és molt saludable. Risoteràpia? Això es fa amb arròs? No, és molt senzill. Un comença a riure i els altres el segueixen. Va, qui comença? Si voleu, jo puc obrir el gel, o trencar el foc, com se digui. En el benatès que... En conseqüència... President, no voldria ser tot recollons, però jo diria que, de moment, no tenim gaires motius per ser optimistes. No, i menys per riure. A mi tot això em fa venir ganes de plorar. Pues sí que estem deprimits, uns llur, sí. President, ha arribat un fax de la Moncloa. Gràcies, Mildred. Mira, el Zapatero reitera que les obres de l'AVE s'acabaran abans de Nadal. Diu, i que el traspàs de Rodalies de Renfe ja està perfilat. I que el Prat serà nostre. No el Museu del Prat de Madrid, no. L'aeroport del Prat... No fa gràcia. Talleu, és bona, però no us moveu. Hem de parlar. Jo, president Montilla. I aquí tenim la sala del Consell Executiu on tots els nostres consellers estan fent un divertit gag pel Polònia. Maripau, què hi fas aquí? Mira, Antoni Soler. Estic gravant un reportatget pel meu programa. El t'he vist? Ah, doncs molt bé, com si fossis a casa teva, ja pots anar gravant, TV3 és casa meva. Ah, que et penses que treballo des de que vaig fer la comunió? Sí, doncs hem de parlar d'un tema molt important. Si ens permets, anem... Doncs aquí tenim Antoni Soler, el que hem vist sent el marit de la Rosa Andreu amb Melals de Tele, no és Melals de així? Tele, sí senyor, fa 10 anys justament. Ei, soc l'Ernest, maragall de tota la vida, no? Segur que m'heu vist al Telenotícies, parlant de barracons. Pauguet, Bojos pel Ball, quin gran programa, escolta'm. Saps que tota la meva vida he volgut complir un somni que era ballar amb tu. Va, doncs no siguis mentider. D'acord, ballar no. Ah, ja m'estranyava. Vols que ho fem ara? Què? Sí, ballar vull dir, Ah, doncs vinga, per què no? Però escolta, sense que serveixi de precedent, avui farem una ballaruca amb el vicepresident. Au, va, som-hi sense por. Què? Ràpid, lent. Ai, ràpid, ai, una altra vegada. Un moment, Maripau. És que hem de parlar d'un tema molt important. No em miri així, del tema del maquillatge. Ah, quin maquillatge? Del d'ells. Ah, què? És maquillatge? Sí, clar, com tothom. Ah, no, tothom no, que la meu és natural, Sí, clar. Consellera. Sobretot no perdi de vista la Maripau Huguet. Controli tots els seus moviments, no vull que interrompi cap gag. D'acord, ara mateix vaig avisar els Mossos. No, què coi els Mossos? Que vostè és conseller de Justícia, ara ja. Ai, No d'interior. és veritat, que tonta.